Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuïta i sin compromiso. Ven a conocernos. Com ja va informar Sant Andreu Televisió fa uns dies, la final de l'Eurocopa, ara ja sí Espanya ha arribat a aquesta final i aquest partit es podrà seguir en directe al Teatre Núria Espert a través d'una pantalla gegant. Com ja vam fer també amb la selecció femenina, tindrem ara la masculina i podrem gaudir en el teatre amb civisme, evidentment. No és un cinema, vull dir, no es pot menjar, no es pot beure, pensem que la gent ja és prou curosa. Recordem que són 450 localitats com a màxim en el teatre, llavors demanem això, que en previsió les persones que estiguin interessades puguin fer aquestes reserves. L'Ajuntament descarta, això sí, instal·lar una pantalla gegant a l'esplanada del Mercat Setmanal. Hem calculat les despeses associades a muntar una pantalla amb unes garanties d'imatge per també l'hora que és retroil·luminada, amb el so adient, etc. I, repeteixo, era una despesa que ara mateix per responsabilitat no volíem assumir. Doncs una pantalla d'unes dimensions prou acurades per l'espai eren al voltant d'uns 6.500 euros aproximadament, amb el so, etc. I després hi havia la part també de connexió elèctrica, que eren uns altres 3.500 euros aproximadament. Això ja ho vaig comentar en l'anterior ple. Les invitacions per poder assistir a aquest esdeveniment ja es poden demanar a la web de l'Ajuntament, màxim 2 per persona.